Nosaltres tenim una plantilla d'uns 45 treballadors, aproximadament, i la dada dura per nosaltres és que tenim els darrers 7 dies hem tingut 7 persones de baixa per Covid, quan en un any i mig n'havíem tingut 6. És la situació en la qual es troben ara mateix moltes empreses per mor de la gran quantitat de baixes laborals per Covid. Fer front a aquesta situació no és fàcil. El que acabem fent són més hores que evidentment l'empresa mos paga per suplir aquestes necessitats. Està avisada tota la plantilla i repeteixo la predisposició a tothom perquè com que és un fet generalitzat, tothom sap que en qualsevol moment se li pot canviar l'horari o que aquell dia en lloc de fer 4 hores potser n'haurà de fer 6 o que vindrà un dia en torn de matí d'hora baixa. Sobretot les més perjudicades són aquelles que no tenen opció al teletreball. El problema més greu és la quantitat, està en percent de persones del mateix comerç, que ja t'he dit que hi ha molt de casos que ronda 50, inclús més del 50%. Tenim dades de comerços que 60 i pico per cent estan de baixa. A més, traslladen, es tracta de baixes tan breus que moltes empreses no poden contractar una altra persona. Des de la patronal demanen una alta automàtica després dels 7 dies de confinament per evitar endarreriments. Un altre sector molt afectat és el de la restauració. Hi ha molts bares i restaurants i clàssics que algunos no, ya no han podido abrir por no tener personal, porque lo han cogido casi todos, por decir todos, o incluso el restaurante que han dicho, bueno, mejor si cierro y abro, miro a ver febrero cómo va.